vostre soul i nosaltres amb el vostre soul. I tots junts farem força. Visca el territori! Abans de marxar per això, ens han de presentar una mica, no? Ah, que sí. Tenim aquí al baix, un fort aplaudiment, el senyor Francesc Rull. A les sis cordes! No, primer no, primer el seu germà. Carlos Rull, a la bateria! Anem per part, anem per part. Tot ordenat. Ara sí, a les sis cordes, des de Falset també, el senyor Toni Jules! Això es mereix una presentació a part, especial, per aquesta secció de béns magnífica que tenim. Comencem! Comencem per fustes. Toquem fusta. A saxo marit en el senyor. Xisco Barceló. Un altre fuster, la Mireia Alta! El senyor Raúl Díaz.
Un saludo a mi amigo desde Cabassés, que a mi gusto, señor Yuri. Yuri, ¿dónde estás? Yuri, otra vez es perdido. Es el meu ídolo, Yuri es el meu ídolo. Muchas gracias de verdad por estar aquí. Pero antes de marchar, ¡Shaco!